de Neu és una història d'un grup d'estudiants que, amb l'objectiu d'anar a la neu a aprendre a esquiar, ens parlarà d'història, ens parlarà d'art, de misteris, ens parlarà d'històries populars, també de por, i no sé què contar-vos, us parlarà de neu, evidentment, us parlarà de coves, de l'abominable home de les neus, el mític Gigantopithecus, i amb un final prou sorprenent. És un llibre que tracta de divertir, d'entretindre, al mateix temps que de transmetre coneixements. Jo ja havia escrit llibres d'acampades, havia escrit llibres de Pirineus, d'aventura, de rafting, de contacte amb la natura, i em faltava possiblement l'altre element, diríem, magnífic i màgic com la neu. A més, en una fira del llibre, una lectora em va demanar si no havia escrit res de neu i d'esquí, i després, fent una animació de lectura a l'institut, a petició d'estudiants, que són els noms que tenim així, trobem al llibre, ja vaig construir la història. El tema de la il·lustració sempre és un tema que em fa molta por, perquè al principi em feia molta por, després totes les col·laboracions que he tingut han sigut magnífiques, i Antoni jo crec que ha captat molt bé l'essència del que jo pensava, i després tot allò que li ha aportat que jo tampoc imaginava algunes de les escenes així. I ha sigut una col·laboració molt bona, molt bonica. Per a mi, escriure és una actitud vital, és una necessitat d'expressió, d'explicar el món com jo el veig i l'entenc, des d'una actitud i des d'una visió positiva i crítica, i bé, amb satisfacció, molt de treball per fer, amb molt d'aprenentatge fet i per fer, i espero continuar. És molt bona pregunta, i pot ser respondre un poc perillós, per injust, perquè realment moltes lectures les tenim, les portem en el subconscient i ens han construït com som, ens han configurat. Possiblement, si parlem d'aquelles que la seva atmosfera o que puc recordar les seues atmosferes o que més m'han impactat, de les primeres lectures, parlem de lectures. Jo penso que primer hem de parlar dels primers contes escoltats a mestres i pares, i ahir hem de ficar a les rondalles arreplegades, entre d'altres, per Enric Valor, entre d'altres d'estes. Pense que he de parlar del Cavall Fort. En la meva generació era l'única revista que n'hi havia de literatura, i tota l'estètica aquella d'aquell món, il·lustracions. Després ja vingueren així al País Valencià també, que arriba el Camacuc. Hem de recordar els còmics del Tintín i de l'Astèrix, i després em parla de la Nuza. Em parla de la Nuza amb aquell Bon viatge Pit Blanc, les novel·les, les històries de l'Emili Teixidor, del Josep Vallverdú, em deixa, segur que em deixa. Bé, recentment he fet una novel·la, un llibre, un conte a partir de 5 anys, que es diu Un dia a la Fira del Llibre, precisament, però encara no està molt vist. I, en principi, no sé, m'està estirant molt la literatura infantil, i segurament algun conte per a primers lectors o per a ser escoltat.